Pagament d'un rebut. Hola, sóc en Joan. Com va? Us volia explicar una cosa que em va passar l'altre dia. Estava a la feina i era l'últim dia per pagar l'impost de vehicles. Tenia el dia terriblement ocupat i pensava que no podria fer la gestió. Però llavors una companya em va dir que podia pagar-lo per internet. Em va parlar de la seu electrònica i de com de fàcil era fer-hi tràmits. Vam entrar a la secció de pagaments i vam escollir l'opció pagament amb targeta o banca electrònica. Vaig omplir les dades que em demanaven i en fer clic vaig accedir a la zona de pagament. Un cop vaig pagar, l'Ajuntament em va confirmar el pagament. Quin descans! Havia arribat a temps. De fet, després vaig adonar-me que també podia domiciliar rebuts. I vaig veure que la millor manera de pagar l'impost de vehicles seria domiciliant-lo, per no haver de tornar a córrer una altra vegada. Amb la seu electrònica, realment l'Ajuntament de Terrassa ens ho posa tot més fàcil, i més pels despistats com jo.